Hola, aquest vídeo és per explicar-vos l'edicte que ha sortit ara el 30 d'abril, que és la resolució provisional dels ajuts per la sequera al cultiu de l'olivera. Aquí entrava tota l'olivera seca de Catalunya i la de regadiu dels pantans de Guiamets, Riu de Canyes, Margalef i Siurana. L'ajut era de 140 euros per hectàrea d'olivera del secà i 240 euros per hectàrea d'olivera del regadiu, amb una superfície mínima auxiliable, que li arriba amb aquest mínim, si no ja no es pot rebre l'ajut, d'una hectàrea per joves, agricultors professionals i explotacions agràries prioritàries i de 5 hectàrees pel resto de beneficiaris. La superfície màxima subvencionada és de 70 hectàrees pels joves, agricultors professionals i prioritàries i de 15 hectàrees pel resto de beneficiaris. Aquí sí que hem detectat expedients que estan aprovats a l'annex 1 amb l'import, però veiem gent que és agricultura professional que no se'ls ha comptat com a tal i a la millor tenen 30 hectàrees però els han capat a les 15 primeres. Llavors s'ha de revisar, mireu si us quadren els imports i llavors vol dir que està bé. Si no quadren, doncs ho hem de mirar segurament és per aquest motiu. I també recordar-vos que això és en base a la superfície de l'adult del 23, d'acord? Per tant, heu de comparar-ho amb les hectàrees d'olivera declarades a l'adult del 23. Per altra banda, hi ha l'annex 2, on hi hauria tots els expedients denegats perquè tenen, denegats provisionalment, perquè hi ha 10 dies per fer l'al·legació, per tema de deutes, que serien l'agència estatal, la tributària, amb l'agència tributària catalana o amb la Seguretat Social. Llavors és mirant quina d'aquestes entitats hi ha els deutes, demanar el certificat d'estar al corrent de deutes i presentar-lo abans de 10 dies. La majoria dels casos són el tema del CO2, de l'agència tributària de Catalunya, posar-ho al dia perquè són normalment impostos molt petits, posar-ho al dia i presentar l'al·legació abans dels 10 dies perquè tiro l'expedient endavant. Això és tot i fins a la propera.